El blog comarcal de la Safor Valldigna presenta des de ja fa uns anys, precisament des de l'any 2001 es van establir aquests premis i en aquest punt també volíem fer un xicotet homenatge al primer premiat, que va ser el pare Faust, que precisament i desgraciadament va faltar fa només uns dies. Ja dic que ell va ser el primer premiat, però a partir del 2001 la veritat és que han sigut molts col·lectius i persones que hem considerat que mereixien aquest homenatge per part del pare. Dins de les persones o dels col·lectius que s'han premiat, pràcticament han estat de molts àmbits, de l'àmbit cultural, de l'educació, del periodisme, de qüestions humanitàries, i per fer una xicoteta ressenya estaria, dins del premiat estaria el CEIC Alfons el Vell, l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer, també hi ha Joan Climent, el col·lectiu de mestres de la Safor, algunes plataformes cíviques com la Plataforma per Pobres de la Safor i la Plataforma Cívica Carretera No, i l'any passat també el col·lectiu Obertament, i l'any passat que van estar premiats Miquel Joan i l'Associació Comarcal d'Ajuda al Poble Sahraui. L'any passat va haver unes novetats que creiem que van ser prou significatives, i és que vam establir un premi per a una persona i també un premi per a un col·lectiu. Per això l'any passat van haver dos. I també vam encetar, el Bloc Jove de la comarca també va encetar els seus premis a Riu. En aquest moment no anem a fer la presentació perquè el propi Bloc Jove ho farà, crec que el dijous, que té també convocada una altra roda de premsa. Bé, creiem que totes les persones i entitats són les que realment estan donant prestigi al premi, i jo vaig a presentar ara el col·lectiu, el premi col·lectiu del bloc del Premi Abril de l'any 2010. Enguany hem considerat que devien de rebre el premi l'Escola